Hi ha dos germans, bessons, la Jan i el Simon, que se'ls acaba de morir la seva mare, una mare que era una persona estranya, una mica desconeguda per ells, que va estar en silenci durant 5 anys. Calles! No dius res! Humilla! Troben que és una mare que no els ha cuidat mai. I una mare que no els cuidava, que no els mimava, que no els tocava, que no els mirava mai. Resulta al final que aquesta dona, quan comença a investigar els dos bessons, i te n'adones que aquesta dona ha estat torturada, violada durant 10 anys en una presó. Aquesta dona es mor i en el seu testament els diu que han de trobar un pare i un germà que ells no sabien que tenien i que està en algun lloc, en el seu país d'origen. La puta gossa vella, filla de puta, ens donarà pel sac ben bé fins a l'últim moment. Jo crec que li posa a la dona la tasca més difícil, que és arribar a estimar a la persona que t'ha fet més mal a la vida. O sigui, el teu propi torturador, el teu propi violador, un dia l'hauràs d'estimar. I és una cosa que sols pot fer una mare. Els dos actors que tenien principals, que són molt bons, que són capaços de fer més d'un paper, fessin els papers del descobridor i del que és descobert, i així tenia una càrrega simbòlica molt grossa. Els dos personatges fan un procés a l'inversa, o sigui, la Nawala comença molt amunt i acaba baixant en el silenci, i la Jan comença del silenci i acaba pujant amunt, no? Hi ha Deep Rey, hi ha Antígona, hi ha Electra, hi ha moltes tragèdies unides en aquesta funció. Són obres que travessen el temps, que són molt grosses, que són èpiques, que són grans viatges que parlen de tots nosaltres, i aquesta vegada un té aquesta sensació amb un text contemporani.